El primer pas de la recepta de l'amanida de rúcula amb ceba al forn és posar la ceba al forn. La tallem en 3 talls, amb sal i pebre, oli i mitja hora al forn, a 200 graus. I mentre tenim les cebes al forn, reunim la resta d'ingredients. Rúcula, magrana. Magrana és un element addicional. A mi m'agrada molt i ara ja s'està acabant la temporada, però si en trobeu, val la pena. Una mica de formatge de cabra, el que vulgueu, més aviat de pasta tova, anous, una mica de xili i el que no surt aquí, que és el de sempre, sal, pebre i oli. I ja tenim muntada l'amanida. A sota la rúcula, just a sobre les cebes, una mica de magrana, una mica de talls de formatge, una mica de nous, una mica de xili i una mica d'all confitat.